Bon dia i bona hora. Soc el Marc, el vostre escaquista de confiança, i avui us vinc a parlar de l'Speed Chess, el campionat d'elit que organitza chess.com i que ens tindrà entretinguts durant pràcticament tot el mes de novembre mentre esperem el Champions Chess Tour, que m'encanta com han fet el logo perquè l'han fet en base als moviments de l'última partida del Magnus Carlsen Chess Tour entre el Carlsen i el Nakamura. Preciós. En aquest Champions Chess Tour que consistirà en 10 tornejos durant 10 mesos que jugaran els millors jugadors del món i que té una bossa de premis de 1,5 milions de dòlars, ja li diuen el circuit de l'1,5 milions de dòlars. Però bé, mentre esperem, com deia, comentem l'Speed Chess, que també té una nòmina de jugadors molt interessant i com deia, pràcticament durant tot el novembre podrem veure'l jugar. Són 16 jugadors que jugaran unes eliminatòries. Hi ha Nakamura, el Martirosyan, en Firuz, el Fedoseyev, el So, l'Abdusatorov, en Duda, el Caruana, en Carlsen, el Makhmudlu, l'Artemiev, en Giri, el Vaixell, la Graf, en Sarin, en Nepo i l'Aronian. I com no, del que us volia parlar és del match entre en Carlsen i en Makhmudlu, que va quedar 24-5 a favor de Magnus Carlsen. No té pietat en Carlsen, i mira que en Makhmudlu no és un mal jugador, ni molt menys. Ni cap dels que hi ha aquí són mal jugadors. De fet, té 20 anys, un elo de 2.676 i és el número 62 del món. No és un mal jugador, però en Carlsen el va apallissar. Mira que el match començava igualat i a la cinquena partida Makhmudlu guanyava en aquesta posició. A la jugada 20, després de l'alfil per D4 de Magnus Carlsen, les negres es queden, ja diu la màquina, que guanyades, segueix unes quantes jugades, guanya la dama, no és avar i la torna per quedar-se amb un final amb qualitat de més i l'acaba guanyant molt bé. I amb aquest resultat empatava el match, el Makhmudlu, a la cinquena partida. Semblava que podia ser igualat, però aquí va començar el seu malson i va haver-hi una sèrie de partides que en Carlsen les va guanyar totes seguides. Mirem la sisena, per exemple, una partida molt igualada fins que Carlsen aconsegueix colar-se per aquesta columna A oberta, en Makhmudlu ja es col·lapsa una mica i fa la següent jugada, torre per D4, peó per D4, i a partir d'aquí ja les avantatges d'en Carlsen les van aprofitar molt bé. La partida va seguir molta estona, però a partir d'aquest moment la posició en Makhmudlu va caure i en Carlsen ho va aprofitar molt bé. Però és que després ens anem a la setena partida i es dona aquesta posició en la qual a la jugada 36 en Magnus Carlsen fa aquest subtil dama E3 com defensant-ho tot, clavant el cavall, però la seva vista està posada en H5, d'acord? I al cap de 2 o 3 jugades més fa alfil per H5 i bé, la posició aquí és bastant igualada, potser sí que té avantatge al blanc, però aquí el Makhmudlu va abandonar perquè suposo que amb el poc temps de les partides del qual disposaven i veient que aquí no li aguantaria la posició, va preferir abandonar després del alfil per H5. I una altra partida més, aquesta era la setena. Doncs a la vuitena partida ja el Magnus s'ha crescut i sembla que s'ho prengui a broma, perquè després d'aquestes dues primeres jugades fa un H5 que ja comença a ser el Magnus pensant, puc jugar el que et vulgui, que et guanyaré igualment, però és que no s'acaba aquí la broma, d'acord? Sembla que el Magnus es prengui a broma aquesta partida, perquè després de H5 desenvolupen una mica, treuen peces, fa F5, la zona de l'enroc curt està com plena de forats, i després de 3 o 4 jugades més i amagar amb que potser m'enroco llarg, doncs el que fa és enrocar-se curt. Molt poc seriós, Magnus. I, efectivament, torna a guanyar aquesta partida. Ens anem a la novena partida, on durant tota la partida, molt igualada, molt lineal, fins i tot en Makhmudlu semblava que estava bastant bé, tenia espai i tal, però a partir d'aquest moment, les blanques comencen a jugar molt fi, a aconseguir avantatges microscòpiques que, pel Carlsen, Igualada és la capital de la noia, mai una partida. I aprofitant aquestes microavantatges, va acabar guanyant la partida també. Bé, va guanyar aquesta i les 7 següents, no seria fins a la 8a partida a partir d'aquí que Makhmudlu aconseguiria empatar. Li va donar ànim si va guanyar la següent, però ja era tard i de fet després d'aquest empat i la victòria de Makhmudlu, Carlsen li va fer un parcial de 10-1. Per tant, el total va ser 24-5. Magnus Carlsen comença molt fort l'Speed Chess. I per acabar, mira, us poso el quadre dels vuitens de final i vosaltres, Víctor i Enric, us atreviu a fer un pronòstic de la final. Què n'opineu? I bé, això és tot, espero que us hagi agradat. Fins la propera.